Benvingudes i benvinguts al tercer Festival Galàctic de Cançó d'Autor i Poesia. És un projecte organitzat per l'Associació Cultural Galàxia d'aquí Igualada, entitat cultural sense ànim de lucre, que va néixer el 2017, que pretén promoure la cançó d'autor i la poesia tot dins un festival. Tu vaig tornar a néixer, la passió va tornar a créixer. Vam estar junts algun temps, convivència ja ho entens. Ho vam fer de mil maneres, embogits com dues feres, i vaig tu desapareixes. Que no vull despertar-me si tinc tant dolor, que no vull despertar-me sense la cançó. Ni tu ni jo som com aleshores, però et proposo que intentem de fer-nos un ritme nou, com si encara tinguéssim la pell tibada i aquell desig de tot que ens encenia el rostre. Qui sap si els temps de quietat i tebi que ens ha mudat la sang en aigua dolça no serva encara un gust de sal novella. Ja mancaves i cada dia anava més somiant-te, somiant. Pensant que encara ets al meu món, pensant fins on puc arribar, pensant en un dels teus somriures, somiant. Som records d'un recambró que amagava secrets silencis de com perdre la innocència. No hi ha manuals quan comences. Érem un garbuix de mans explorant entre els plaers de la vida, desbotonant l'excitació de la cosa prohibida, descordant la imaginació, fent dels dits cal·ligrafia, lliscant cos a cos, descobrint per primer cop com besa el cor quan ets un. Moviments descompassats en la primera tempesta del desig. Sí. Records del meu sexe, bojament perduts, simplement perfectes, llums de tots colors, llengües que alimenten, secs de foll, a tot doll. Sorolls de silenci, tot i no entendre. Atent, atent. Havia de ser així, sense previ avís. La distància em dóna calma, visió ampla, perspectiva, claredat. Arrenca'm de les entranyes el que sento, tot patec, pur i sincer. Tot torna, tot torna. Pujo a llocs d'aquest món amb les ales del vent. Tot torna, tot torna, tot torna. Estones hi ha que el millor que hi ha és escoltar. Encara hi som a temps. De puntetes arriba un somni acotxat de silenci, embogit per jugar en la boira. Desafia ferm l'aire glaçat. Mira
de reüll la mitja lluna, que tan sols li fa costat. Avança de puntetes, dibuixa rínxols d'espessa boira, envernissant-los d'un to lluminós. Solstici d'hivern a l'horitzó, esperança per a un jorn joiós. Creixerà la llum, minvarà la foscor. Els ulls del demà encara hi som a temps. Deixis caure en el buit de l'oblit, que tot el viscut no perdi el sentit. Una dona a l'altra banda de la ciutat, oh sí, jo tinc una dona que m'enamora i es fon amb mi, oh sí, em dóna pasta si jo no en tinc, és una santa, són bons amics. Jo tinc una dona a l'altra banda de la ciutat, oh sí. Aquest cop no m'hi espera ningú, ni plans, ni sermons, ni petons a la gala, dins la pell que tu és tot el que ara em fa falta. Aquest cop no m'hi espera ningú, ni plans, ni sermons, ni petons a la gala, dins la pell que tu és tot el que ara em fa falta. Ja hi tornem a ser, d'on veig on has estat. Mira'm bé, el meu plor no és mentida. No podem pas estar junts tan desconfiats i fer possible els somnis sempre sospitant. Deixa viure l'amor, eixuga't els ulls mullats. No el deixem pas morir, perquè, nena, jo mai, mai t'he enganyat. Yeah. Som en un parany, ben atrapats, perquè t'estimo massa, nena. Per què no ho entens? Som d'aquell sol que es desfeia, nosaltres dèiem el ras, sota l'arbre mil·lenari, nosaltres no el dèiem pas. Vés amb compte, no t'espantis, ja no et puc acompanyar. Vés amb compte, no t'espantis,